Bon dia a tots i a totes. Ara estava repassant la llista dels assistents i veig que molts ens coneixem. Doncs bon dia a tots. En primer lloc vull agrair a l'escola que m'hagi convidat a aquesta sessió, sobretot perquè he vist, bueno, per mi m'afalaga molt perquè he vist que els altres ponents d'aquest seminari doncs, són persones amb molta experiència i que ho fan molt bé i espero que jo estaré al nivell. Bé, avui, com sabeu, en aquesta presentació parlarem del soroll provinent de les activitats. Ja us avanço d'entrada que és un tema complicat i que no us espereu que us doni solucions màgiques, eh? Perquè, bueno, sobretot els que esteu a primera línia als ajuntaments, doncs ja sabeu que és una font de conflictes continuada i realment difícil de resoldre en determinats casos, no? I dic que és molt complex precisament pel país on vivim, no? Som un país amb un clima fantàstic, uns horaris impossibles que fan molt difícil conciliar l'oci amb el dret al descans i, a més, això és el que agrada als turistes, precisament, no? I per això venen, no? I llavors això fa que, en la meva opinió, pràcticament és impossible que es compleixin els límits d'emissió i d'immissió acústica que estableix la normativa de sorolls, no? Jo us parlaré des d'un punt de vista jurídic. Per tant, he vist que hi ha algun tècnic, no us espereu que us parli de decibels ni de com s'han de prendre les mesures, perquè això és, crec que seria objecte d'una sessió per part d'un tècnic especialista. També hem de tenir en compte que aquests conflictes de sorolls es donen sobretot en municipis turístics, no? Que, per tant, tenen uns recursos que estan dimensionats normalment per les persones que hi viuen habitualment i que, en canvi, a l'estiu o en temporada alta poden doblar aquesta població i no tenen els recursos tècnics ni humans per resoldre aquests conflictes que s'incrementen molt en aquestes temporades turístiques. Però no us penseu que sempre és així, eh? Perquè de vegades aquests conflictes també s'han donat al contrari, en municipis molt rurals en què hi ha molta tranquil·litat i a vegades hi va gent que s'espera allà o que no hi hagi ni un sorollet, però en canvi en aquests municipis rurals doncs, els galls canten i les campanes sonen. I tot això els ha portat fins i tot als extrems de que hi ha hagut sentències, per exemple, que han resolt a favor dels turistes i no de la gent que viu en aquests municipis. Jo aquest curs moltes vegades el començo posant un vídeo d'un senyor d'Astúries que comenta una sentència que va obligar a un galliner a tancar perquè els galls, quan cantaven, molestaven els clients d'un establiment de turisme rural. L'home estava indignat, no? Perquè diu, bueno, aquí la gent, si ve a fer turisme rural, doncs ha de comptar que hi ha galls, hi ha gossos i hi ha campanes, no? Bé, vull dir que a vegades es donen situacions una mica insòlites. Però és que, a més, jo penso que aquí la llei de sorolls, que ens atorga o ens passa el mort, per entendre, dels ajuntaments, doncs fins i tot s'excedeix, no? Perquè és de les poques normatives que ens obliga als ajuntaments a entrar en relacions que són privades, no? Perquè és una llei que ens obliga a intervenir en conflictes veïnals, per sorolls veïnals, quan això seria probablement més propi de la jurisdicció civil, no? No sé, quan un en el pis i un del de sota, la jurisdicció competent és la civil. En canvi, si un veí rep soroll de la rentadora del costat o del gos del costat, això és competència de l'Ajuntament i fins i tot podríem arribar a tenir responsabilitat. En qualsevol cas, no vull ser pessimista, jo miraré de donar-vos unes quantes eines, però no us espereu miracles, eh? El que sí que aquestes eines el que pretenen és minimitzar l'impacte acústic i també que els ajuntaments tinguem menys sentències que ens condemnin per responsabilitat patrimonial per sorolls. Bé, dit això, bueno, m'he deixat de dir-vos que això que ha dit la Laia, que si voleu fer-me preguntes, doncs estaré encantada de respondre i podeu anar
Vaig a compartir la pantalla. Molt bé. Bé, com acaba de dir ara en aquesta introducció, el soroll és un greu problema a les nostres ciutats i als municipis, i és un problema molt particular de la nostra societat. De fet, jo aquests dies, mentre preparava aquesta sessió, doncs anant mirant, bueno, allò que mires, fulleges el diari cada dia, i molts dies apareixen notícies vinculades al soroll. Aquestes que us he posat són de la setmana passada o de fa 15 dies, no? I és més, ara amb la pandèmia, doncs, com que s'han ampliat moltes terrasses, doncs, això ha anat, diguéssim, en augment. Per exemple, us he posat aquesta de Galícia, veig que hi ha aquí, perdoneu, que... Bé, aquesta, per exemple, d'Alacant, Ciutat Vella, no? Ciutat Vella, doncs, evidentment, és un barri que rep molt, té molta pressió turística, els carrers són estrets i hi ha molts locals d'oci. Això és, jo diria que aquesta notícia és de la setmana passada i, bueno, doncs ens posa en coneixement de que els veïns de Ciutat Vella ja estan farts i reclamen un pla. De fet, també fa pocs dies va sortir als diaris que l'Ajuntament de Barcelona estava treballant en un pla contra el soroll. Aquesta és una mica més antiga. Una altra qüestió que també, doncs, està generant molts problemes són els habitatges d'ús turístic, perquè, doncs, hi va gent de festa directament, no? I en aquest cas és un exemple d'una notícia, doncs, a Sevilla, que van haver de suspendre una despedida de soltera en un apartament turístic. De fet, segons la OMS, les nostres ciutats són de les més sorolloses d'Europa i, per no dir, del món, no? Madrid encapçala el rànquing, seguida de Barcelona i de Sevilla. Clar, això és, doncs, pot tenir efectes negatius sobre la salut, però no només això. A part d'afectar la salut, doncs, també pot arribar a afectar drets fonamentals, com veurem al llarg d'aquesta presentació. I aquí, doncs, molta gent es queixa de que ningú no fa res. Val? Ara veurem a veure què podem fer, tot i que, com us he dit, són, diguéssim, mesures que no són definitives, però com a mínim ens poden ajudar a controlar el soroll. Val? Bueno, en aquest cas, doncs, un periodista es queixava de que a l'estiu és impossible dormir a Barcelona amb les finestres obertes. Això suposo que molts ho heu patit. I fins i tot és tan greu aquest tema del soroll que és delicte sobrepassar determinats límits de soroll. I hi ha hagut condemnes penals molt i molt importants. En aquest cas, per exemple, un any i quatre mesos. En el cas que us he posat anterior, dos anys. Tot i que moltes vegades després això s'acaba suavitzant. Però vaja, que és tan greu el problema que arriba a la jurisdicció penal. Val. Com he estructurat jo aquesta presentació? Quan jo em vaig estar preparant aquesta presentació, clar, això ho podia fer de moltes maneres, no? I al final vaig decidir que començaria per uns conceptes bàsics i després l'he dividit en, diguéssim, en quatre blocs, la presentació. En primer lloc, què podem fer per prevenir arribar a aquests conflictes? Quines eines tenim per prevenir el soroll? Després, què podem fer quan ja les activitats estan funcionant? Les mesures reactives. Un cop ens arriba la queixa per sorolls, què podem fer i, sobretot, què hem de fer? I, finalment, analitzarem unes quantes sentències que ja us vaig fer arribar, que són molt importants perquè marquen l'evolució dels tribunals respecte dels conflictes per soroll. Bé. Anem a veure, doncs, primer aquests conceptes bàsics. Quina diferència hi ha entre so i soroll? Suposo que tots ho teniu clar, però no està de més recordar-ho, no? El so és un senyal acústic, a través del qual nosaltres rebem informació. En canvi, el soroll és un so que ens molesta, que és desagradable i que, a més, té un factor molt subjectiu. No és el mateix el soroll per un català que per un suec, per entendre'ns, És a dir, incideixen molts factors socials, culturals, psicològics, etc.
A més, no tots els sorolls, no tots els sons ens molesten de la mateixa manera. Hi ha uns sons que per les seves característiques són molt més molestos i això ja ho té en compte la llei de sorolls a l'hora d'avaluar quan es sobrepassen els límits. Els sorolls que més molesten són aquells que són, òbviament, molt forts, d'una intensitat elevada, que són aguts i que, a més, són variables. És diferent sentir un soroll contínuament, un soroll de fons, que un soroll un cop. No? Això es molesta molt més. Altres factors que incideixen, i això és molt important tenir-ho en compte, és un factor subjectiu. O sigui, que no és el mateix que tinguem un bar a sota i que tinguem un conflicte amb el propietari del bar, segur que el soroll d'aquest bar ens molestarà molt més que no passi el titular del bar, el propietari del bar és un amic nostre. Subjectivament ens molestarà molt més si tenim un conflicte amb aquesta persona i sobretot si considerem que aquest soroll és evitable. Per exemple, els ocells, clar, no podem evitar el soroll dels ocells i ens molesten molt menys que el soroll de les veus de les persones cantant, per posar-vos un exemple, no? Això també s'ha de tenir en compte, perquè moltes vegades, sí que moltes vegades són denúncies fonamentades, però moltes vegades aquests conflictes de soroll són conflictes entre persones que al final s'han de resoldre per una altra via. Val. Per la llei de sorolls, la 16-2002, que és la llei catalana, com sabeu, el soroll és un contaminant. Aquest concepte de contaminant és molt important perquè el soroll és una qüestió ambiental, d'acord? Ho dic així perquè no sempre ha sigut així, I que genera una sensació auditiva que ens molesta, val? I que fins i tot, no sempre, però fins i tot pot ser perjudicial per la salut. Ja veurem, però, que no sempre que afecta la salut, perdó, no sempre el soroll afecta la salut, però tot i així pot arribar a afectar drets fonamentals, val? O sigui, el soroll extrem pot afectar la salut, però el soroll no extrem pot afectar altres drets. Val? En el reglament també es defineix el soroll, i diu que és el so exterior que no desitgem i que és nociu i que pot arribar a ser nociu i que pot provenir de les activitats, de mitjans de transport, del trànsit, etc. Val. Quins efectes té el soroll? Per què ens molesta tant? Bueno, doncs perquè pot arribar a ser perjudicial per la salut, com hem dit. Ens pot arribar a produir mal de cap, fins i tot sordesa en casos extrems, i aquests tinnitus, que són aquests sorolls que ens queden a... Hi ha persones que pateixen d'aquest soroll que els hi queda a l'orella, no? Però, com he dit, no només afecta la salut. Els altres efectes del soroll és que, evidentment, que ens molesta, que no ens deixa dormir, i això a la llarga també pot ser un problema de salut, fa que no ens puguem entendre i que, per tant, haguem de cridar i llavors tot vagi en augment, no? Això com als restaurants aquests que tenen aquesta... Bueno, que ressona tot, no? I al final tothom acaba cridant més i més i més. Fa que no ens puguem entendre, rendim menys i ens tornem agressius, no? Llavors, al final, això pot repercutir en la salut. O sigui, un soroll que d'entrada no tindria per què repercutir en la salut pot acabar repercutint. Val. Com us he dit, no sempre afecta la salut el soroll, però pot afectar drets fonamentals. I això ho veurem després al final amb aquesta jurisprudència que us he portat. Pot afectar el dret a la inviolabilitat del domicili, que és un dret que està reconegut en el Conveni Europeu de Drets Humans com a la Constitució. Això ho anirem veient contínuament. També pot afectar el dret a la vida privada i familiar. I pot afectar, evidentment, a la integritat física. Val? Això és molt important perquè condiciona tota l'actuació de les administracions públiques i la jurisprudència, com veurem més endavant. A més, afecta altres drets que, si bé no són fonamentals, s'han de tenir en compte, no? Que, evidentment, és el dret a la protecció de la salut i el dret a disposar d'un medi ambient adequat. Clar, que el soroll afecti tots aquests drets, té unes conseqüències molt importants. Té com a conseqüència que hi hagin condemnes penals, com hem vist en la introducció, que hi hagin sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans, que la gent pugui recórrer al Tribunal Constitucional i que, per tant, hi hagin sentències en recursos d'empara
tot i que també us he de dir que no tot el soroll que sobrepassa els límits es considera que afecta drets. S'han de donar unes circumstàncies específiques que també veurem més endavant. Clar, també fa que els afectats puguin interposar recursos contenciosos de protecció dels drets fonamentals, que, com sabeu, són prioritaris i molt més ràpids. Val? I que tot això al final acabi amb bastantes sentències que condemnen a l'administració local per responsabilitat patrimonial. Per tant, és un tema sobre el qual hem d'actuar. Val. Anem a aquest segon bloc. No sé si teniu preguntes fins aquí. Vaig a mirar això de... No, de moment no, eh? Si en algun moment no em sentiu, sisplau, digueu-m'ho de seguida, perquè jo tinc una webcam d'aquestes i a vegades, segons com em moc, es perd el so. Per tant, sobretot, digueu-m'ho. Bé, anem a veure ara quines eines tenim per minimitzar el soroll abans de que es produeixi, per entendre'ns. Val? Evidentment, la primera eina és el planejament urbanístic. En el planejament general, nosaltres hauríem de preveure la ubicació de determinats usos en funció de les molèsties que poden generar. Val? Després entrarem més en aquesta qüestió. Ja sé que això és difícil perquè hi ha moltes activitats que ja hi són des de fa temps i, per tant, continuen allà, però si hem de fer un pla nou, doncs hem d'aprofitar per analitzar què tenim per preveure que aquestes activitats que poden generar més soroll les ubiquem de manera que ocasionin les mínimes molèsties. Una altra eina que tenim, i això s'ha fet servir moltíssim, són els plans d'usos. Com sabeu, l'article 67 del decret fons de la llei d'urbanisme preveu que es puguin fer plans especials que no estiguin previstos expressament en el planejament i que regulin, sense canviar la classificació del sòl, puguin regular determinats usos sempre que estigui justificat i limitar aquests usos. Ara bé, aquí... ara ho veurem, hem de tenir en compte també les limitacions que ens imposa la directiva de serveis. Pel que fa a la ubicació de les activitats, hi ha les normes sectorials que regulen determinades activitats que ja preveuen que nosaltres en el planejament hem de tenir en compte que hi ha activitats que poden generar molèsties. De vegades no ens en recordem d'això, però si teniu present la llei de recreatives, en l'article 27 ens dona unes pautes que hem de tenir en compte a l'hora de fer planejament. Entre altres coses, ens diu que quan elaborem el planejament hem de tenir en compte que aquestes activitats recreatives han de tenir una ubicació adequada al territori. No ens està dient que no haguem de tenir activitats d'oci. No podem prohibir les activitats de forma genèrica, com sabeu, però sí que les hem de localitzar de manera que puguin coexistir amb l'ús residencial, sobretot, no? Llavors, bueno, hem d'adoptar mesures per limitar determinats establiments o fins i tot per ubicar-los en determinats espais on no molestin, on no interfereixin amb l'ús residencial, no? De fet, també en l'article 40 del reglament hi ha un article que, sobretot per a les activitats recreatives musicals, limita molt la ubicació d'aquests establiments sense perjudici que pugui establir el planejament urbanístic. I, per exemple, ens diu que les activitats recreatives musicals no es poden ubicar en edificis entre mitgeres, en soterranis, val? O en contigüitat amb habitatges. De fet, aquest article el va impugnar a la Federació Catalana d'Establiments d'Oci, però aquesta sentència de 29 de desembre de 2014 al Tribunal Superior de Justícia van impugnar molts altres articles del reglament, però un era aquest, justament, perquè deien que això, evidentment, sempre que s'impugnen plans d'usos o articles d'aquests que elaboren habitacions, sempre tothom al·lega la directiva de serveis. Va? I en aquest cas, el Tribunal Superior va considerar
que el reglament, que estava perfectament justificat, aquestes limitacions d'ubicació, perquè aquestes activitats poden arribar a afectar, i tornem sempre al mateix, als drets, a la intimitat personal i familiar, i al dret, en aquest cas també afegia la protecció a la infància i a la salut, i al dret a la inviolabilitat del domicili. Per tant, tingueu en compte que aquest article va ser impugnat, però que els tribunals van donar raó a la Generalitat en aquest cas, però, i que a més aquesta sentència ens dona una pista sobre com podem regular aquests usos en el nostre planejament o en plans especials. Val? Com us deia, la directiva de serveis. Suposo que l'Alfred, que li agrada molt parlar d'aquest tema, ja ha parlat en aquest seminari d'aquesta qüestió. No? Però ja hi vull tornar a insistir perquè jo crec que aquí en aquest país ens hem passat de frenada amb la directiva de serveis. No? De fet, bueno, tots teníem bastant clar que la directiva de serveis no afectava a l'urbanisme, però en canvi la llei 16/2015, la de simplificació, va introduir aquest article, aquest punt 8 de l'article 22 del text refós, en el qual ens diu que no podem limitar els usos si no justifiquem amb raons imperioses d'interès general. Per tant, si en algun moment se us acudeix fer un pla d'usos per problemes de soroll i per regular la ubicació d'activitats, determinades activitats industrials o recreatives que poden provocar sorolls i molèsties, tingueu en compte aquest article, perquè si no us ho poden tombar. Val? De la mateixa manera, heu de recordar que la disposició final tercera de la llei de simplificació diu que els plans que no estiguin anteriors a la llei han d'avaluar si contenen restriccions a les activitats, accés a determinades activitats d'acord amb la directiva de serveis. Per tant, compte quan regulem la ubicació de les activitats. Perquè jo us dic que sempre les associacions d'empresaris impugnen aquests articles basant-se en la directiva de serveis. Val? Un exemple molt clar d'això és la sentència de pla especial d'allotjaments turístics de l'Ajuntament de Barcelona, que ha generat un munt de sentències i que, com us dic, sempre s'alega la directiva de serveis. Aquesta sentència, però, tot i que és anterior a la llei de simplificació, està molt bé perquè fa un recull de tots els principis que es deriven de la justícia europea aplicables al planejament. Jo us recomano que la llegiu perquè ens orienta molt bé de com hem d'actuar a l'hora de regular, val? I és més, les sentències posteriors sempre van repetint aquesta sentència. No? El que ve a dir és que, d'entrada, la directiva no afecta el planejament, però que les restriccions d'usos en el planejament les hem de regular de manera que respectin els drets o els criteris de la directiva de serveis. Val? Per tant, no podem, via planejament, no podem posar restriccions a l'activitat en si. És a dir, no podríem dir, per exemple, que en el centre urbà no s'hi poden posar activitats comercials d'una superfície determinada o per raons econòmiques, perquè aquí estaríem restringint l'accés a l'activitat de serveis. Però, en canvi, sí que podem regular la ubicació fonamentant-ho en raons imperioses d'interès general, és a dir, per protegir el medi ambient o l'entorn urbà. Per tant, la recomanació és que en aquests plans, sobretot, han de tenir una memòria molt ben feta en la qual es justifiqui molt bé el per què limitem en determinats emplaçaments determinades activitats. De fet, si és per un tema que pot afectar drets fonamentals, ho tenim bastant fàcil, però tingueu en compte que s'ha de justificar molt bé. Val? En aquest sentit, aquesta sentència va donar raó a l'Ajuntament de Barcelona. Després han tombat per altres qüestions, però pel que fa a la directiva de serveis, la sentència va donar la raó a l'Ajuntament de Barcelona. Val? També hi ha una altra sentència molt interessant, que és la del pla d'usos del barri de Gràcia de Sabadell, en què també es va impugnar, també al·legant la directiva de serveis, i en aquest cas el tribunal també diu que aquest pla no vulnera la directiva de serveis, perquè diu que està perfectament justificat amb raons imperioses d'interès general la manera de regular aquests establiments i la limitació
per garantir la tranquil·litat i el descans dels veïns. Per tant, sempre diguéssim que hem de reconduir aquesta ubicació a la justificació per protegir el medi ambient i aquests drets fonamentals. Una altra qüestió important, el tema de les terrasses. Una altra eina que tenim són les ordenances de terrasses. Arran de la pandèmia, com sabeu, i per donar suport al sector de la restauració, els ajuntaments han ampliat les terrasses perquè, evidentment, doncs, a l'aire lliure es permet més activitat que en els interiors. No? I això, com hem vist abans en aquelles notícies que us he posat, doncs ha generat un increment de les queixes per sorolls. Aquí, per això, heu de tenir en compte que en les terrasses de la via pública tenim molt, molt joc. Perquè, clar, les ordenances de terrasses i d'ocupació de la via pública, aquí tenim molt marge per regular, no? I això ho hem d'aprofitar. I si veiem que tenim molts conflictes de sorolls per les terrasses, hem de revisar aquestes ordenances. Val? Perquè aquestes ordenances ens permeten regular horaris. I aquí hem de tenir molt en compte que els horaris de les terrasses no tenen per què coincidir amb els interiors dels establiments. Això ho dic perquè molta gent m'ho ha preguntat. No, nosaltres podem posar en l'ordenança que els locals, que les terrasses han de tancar a les 11, al marge de que l'interior dels locals pugui tancar a les 2, d'acord amb l'ordre aquella famosa dels horaris. No? Per exemple, gràcies, així, no? Concerts a l'aire lliure o actuacions a l'aire lliure. Aquí també podem posar limitacions. Hem de regular com ha de ser el mobiliari, sobretot. Hem d'establir que les cadires han de tenir tacos per no fer soroll, la superfície de les terrasses, quan duraran les llicències i la causa de revocació. I hem de ser molt estrictes en el compliment dels horaris. Val? Segur que això no evitarà els sorolls, però sí que ens pot ajudar molt a minimitzar. I aquí, insisteixo, és via pública, és domini públic. I el domini públic és nostre. I aquí podem regular el que ens sembli. Vull dir que tenim, aquí no hem d'anar a justificar. Podem concretar molt i sense limitacions, pràcticament. Val? El tema greu, però, i aquest sí que ja us avanço, que és el tema més difícil de resoldre, és el tema dels botellons. Suposo que tots ho heu patit, com a ciutadans i com a administració, i aquí, doncs, evitar, no sé què dir-vos, és molt difícil solucionar aquest tema. L'única manera són les ordenances de civisme, no? Prohibir veure el carrer, prohibir grups, però és que és impossible controlar-ho tot. No tenim recursos per controlar-ho tot. Per tant, és un tema que jo, la veritat és que no hi veig solució. És un tema de civisme, al final, no? I, bueno, la pandèmia ens ha portat això. Ja teníem aquest problema, però evidentment s'ha incrementat, però aquí l'única solució és la policia, el control policial. I no es pot dir res més, perquè sancionar, sí, es pot sancionar, però és molt difícil aplicar aquests sancionadors. Per tant, aquí, malauradament, sí que soc pessimista i no es pot donar massa solucions. Amb l'agreujant que això és competència municipal. En fi, que no hi ha massa solució. L'única solució són mesures d'ordre públic. Les ordenances de civisme, com he dit, i incrementar la vigilància policial. Val? Com a exemple, us he posat l'ordenança de Cornellà, però ja us dic que no... Que, bueno, que, clar, el paper ho aguanta tot, però posar-ho a la pràctica és difícil i, a més, bueno, suposo que tots sabeu, heu viscut aquest estiu, que, bueno, que la gent jove es trobava en un lloc, anava a la policia i marxaven i, bueno, evidentment nosaltres no tenim recursos. Esperem que sortim de la pandèmia i que tot això es vagi calmant. Però, vaja, no sé, amb els preus dels locals d'oci, no sé si això és, com diuen, ha vingut per quedar-se. Esperem que no. Val, un altre instrument, les ordenances de sorolls. Com sabeu, són obligatòries pels ajuntaments de més de 5.000 habitants, i si no teniu una ordenança, doncs sabeu que hi ha ordenances tipus fetes per la Generalitat amb la col·laboració de la Diputació, i és molt important que tinguem una ordenança de sorolls, així com tots els altres instruments que ens dona la llei 7 de 2002 i que ara anirem analitzant.
No sé si teniu preguntes fins aquí, perquè veig que esteu molt callats, o no ho enteneu, o teniu tot molt clar, no sé. Bueno, en fi, continuem amb la llei de sorolls. ¿Vale? Aquí heu de tenir molt present que els límits de soroll poden ser més estrictes que els que marca la llei i el reglament, però no més laxes, eh? Això tingueu-ho molt present perquè si no us la tombaran l'ordenança. També heu de tenir en compte que les mesures de soroll i la regulació de tota la qüestió de contaminació acústica podeu tenir una ordenança expressa de sorolls, però també la podríeu tenir inclosa amb una altra ordenança. Això us ho explico perquè hi ha que hem pugnat les ordenances de soroll dient que no podien estar incloses o que no podien formar part d'altres ordenances com les de civisme o les de medi ambient, però no és així. Vull dir, que podeu tenir una ordenança de sorolls o podeu tenir una ordenança de medi ambient que ja ho inclogui tot. Les ordenances han de tenir un contingut mínim que pel que a nosaltres ens afecta han de regular les activitats d'espectacles i de recreatives i altres instal·lacions que poden fer soroll, com ja són els aires acondicionats, les ventilacions, les neveres dels establiments, que també generen molts problemes de sorolls, però sobretot les de lliure, tema de portes, aspectes tècnics, doncs les portes que no facin soroll, etc. Com sabeu, la Generalitat té una ordenança tipus que es va fer en col·laboració amb les associacions de municipis i la Diputació, i bueno, com a contingut que haurien de tenir aquestes ordenances, doncs sobretot que siguin clares i que siguin precises. Això us ho dic perquè, clar, quan els conflictes de soroll arriben als tribunals, doncs tot és molt tècnic, no? I bueno, els que som juristes, doncs la tècnica ens costa d'entendre i no ho entenem massa bé. Per tant, com més clar siguin les ordenances i més fàcils d'entendre, millor, tant pels que l'han d'aplicar com per després si hi hagués algun contenciós, no? Han de servir per resoldre els problemes més habituals i han de ser factibles i realistes. Val? Han d'establir criteris de prevenció, és a dir, mesures d'aïllament, aquest tema que us deia de les portes, etc. També han de tenir en compte les característiques de cada municipi. Evidentment, no és el mateix municipi de muntanya que un municipi de costa que rep un munt de turistes a l'estiu. I han de preveure, i això és superimportant, perquè moltes ordenances els hem tombat aquests articles, han de preveure en quins supòsits es poden suspendre els límits de soroll. Val? Els límits de soroll els estableixen aquestes ordenances, però, evidentment, hi ha circumstàncies en què aquests límits no es poden complir. Val? Festes majors o festivals, etc. Les ordenances han de regular en quins casos aquests límits es poden suspendre. Val? Però no ho han de regular d'una manera genèrica. És a dir, hi ha ordenances que diuen es poden suspendre el límit de sorolls amb motiu de festes d'arrelament. No, això no val. Han de preveure en quines festes justificar que són festes que tenen un arrelament i justificar que són festes doncs, que hi participa la població, que es fan de manera que ocasionen el mínim conflicte possible i esmentar-les, o sigui, concretar que en cada cas en quins supòsits. No val una justificació general. Val? Les ordenances respecte de les activitats és molt important també que regulin quines activitats han de presentar estudi d'impacte acústic, perquè la llei diu que han de presentar l'estudi d'impacte acústic determinades activitats, però respecte d'altres no diu res. Per tant, en l'ordenança podem acabar de perfilar i de concretar quines activitats, quan es legalitzin, hauran de presentar aquest estudi d'impacte acústic. Val? També hem de regular, com he dit, requisits d'aïllament. Un aspecte molt important és que els titulars de les activitats col·laborin, perquè, bueno, com sabeu, els sorolls de les activitats moltes vegades no venen de l'activitat en si mateixa, provenen del soroll que fa la gent quan surt al carrer. Val? Aquí, tot i que és difícil imputar la responsabilitat als titulars, sí que podem, d'alguna manera, adoptar mesures per corresponsabilitzar els titulars d'aquests establiments perquè controlin
o perquè minimitzin al màxim aquest soroll de l'exterior. És a dir, avisar la gent quan surti o controlar des de dintre que la gent no surti amb begudes, per exemple, mesures d'aquest estil. I després també, en les festes de l'aire lliure, preveure que s'hauran de posar limitadors de soroll, també, en els concerts. Com us deia, el tema de la suspensió ha portat a que s'impugnin bastantes ordenances. Jo us he posat aquí una sentència que m'ha semblat que explica molt bé com s'ha de regular aquesta qüestió. I és el que us deia. S'ha de fer cas per cas. No es pot fer de manera general i procurant que si una activitat la podem fer en un espai que generi menys soroll que la plaça del poble, doncs això també ho hem de tenir en compte. Els límits de soroll no només es poden suspendre amb motiu de festes populars i iniciativa de l'Ajuntament, sinó que en determinades situacions els interessats ens poden demanar la suspensió de sorolls, per exemple, en determinades obres. En aquest cas, els titulars d'aquests emissors ens ho hauran de demanar, hauran d'explicar per què han de sobrepassar puntualment els límits de soroll i ho han de justificar dient que no hi ha manera, no hi ha tècniques que permetin minimitzar aquests sorolls. Per exemple, jo visc al costat de la via del tren i quan els ferrocarrils han de fer obres, ho han de fer a nit, necessàriament, no? Perquè no ho poden fer durant el dia. Doncs seria un cas de suspensió de límits de sorolls. En aquest tema de l'oci tenim un problema, no? I és que imagineu-vos, no sé, la festa major, per posar algun exemple, un concert de festa major a la plaça del poble. Clar, això, aquí entra en conflicte el dret a l'oci i el dret que tenim a celebrar aquestes festes majors i les festes tradicionals amb el dret, amb els drets, vaja, que ja han sortit tantes vegades a la intimitat familiar, a la inviolabilitat del domicili i a la integritat física. Clar, què creieu vosaltres? Que si jo visc a la plaça major, durant la festa major he de renunciar a aquests drets? M'he d'empassar el soroll de la festa major perquè la gent té dret a l'oci? Aquí tenim un conflicte i això es repeteix any rere any i, doncs realment és difícil de resoldre, no? Clar, podem pensar, és un dia, és una setmana a l'any, la gent ara s'hi tolerant, però no, la jurisprudència no va per aquesta via. Us he posat una sentència aquí molt curiosa d'un cas a Castilla-La Mancha amb què, també amb motiu de les festes del municipi, es feia una activitat o un ball o un concert a la festa major que s'acabava tard. Aleshores, uns veïns van fer queixes, van anar al contenciós i un jutjat va establir unes mesures cautelars que consistien en que aquestes activitats només es podien fer en cap de setmana fins a les 2:30, déu-n'hi-do la mesura cautelar, i que, a més, l'Ajuntament pagava als demandants un allotjament perquè els dissabtes poguessin anar a un hotel. Però els titulars van dir, aquests interessats que vivien a la plaça, van dir que per què havien d'abandonar casa seva? És casa seva, tenen dret a estar allà. Per què havien de marxar? Doncs la sentència els va donar la raó. I van dir que ni així, o sigui, que els drets fonamentals, aquesta gent no tenien per què renunciar a aquests drets fonamentals. Que aquests drets fonamentals estan per sobre del dret a l'oci. I per tant, per molt que l'Ajuntament els pagués un hotel, no tenien per què marxar si no volien. Això és molt important, no? Perquè ens posa de manifest que els drets fonamentals a la intimitat i a la inviolabilitat del domicili estan per sobre del dret a l'oci. Per tant, si algú se'ns queixa de les festes majors, hem de procurar adoptar mesures, sobretot d'horaris, per minimitzar-ho. Evidentment, podem recórrer a la mediació, impactar aquest tema dels hotels, per exemple. En aquest cas, aquesta gent tenien unes circumstàncies molt concretes i és que eren gent gran, tenien un fill discapacitat, o sigui, tenien unes circumstàncies familiars que realment els dificultava marxar. Però vaja, és un avís, no?, aquesta sentència. Un altre tema, els mapes de capacitat acústica. Això és imprescindible que ho tingueu.
De fet, la Generalitat n'ha fet molts i la Diputació també, en municipis que no tenien capacitat per fer-ho. I dic que són imprescindibles perquè, clar, si no tenim un mapa de capacitat acústica, no podem establir límits de soroll. Bé, els mapes de capacitat acústica, com sabeu, divideixen el municipi en zones, de manera que en cada zona els límits, en funció de l'ús que hi hagi a cada zona, són uns o són uns altres. Com us dic, són obligatòries per tots els ajuntaments i grafien aquesta zonificació per zones. Quan fem aquest mapa de capacitat acústica, hem de tenir molt present les característiques del municipi, val? Perquè si no, no tindrà sentit. S'ha de ser realista. Val? I s'ha de fer segons l'ús predominant del sol. Què passa, per exemple, en els municipis turístics? Doncs que a l'hivern les característiques de les zones canvien molt de temporada alta a temporada baixa. Doncs el que s'ha de fer és com un promig, no? Tenir en compte la situació de tot l'any. La situació més representativa. O sigui, no podem posar uns límits de soroll que es compleixen en temporada baixa si sabem que no es podran complir en temporada alta. El que sí que hem de tenir en compte és que la major part dels nuclis de residencials haurien de ser zones A4, que són zones residencials, que per tant els límits de sorolls són més estrictes. Una cosa molt important que hem de tenir en compte és la transició. És a dir, no es pot passar de cop d'una zona molt tranquil·la a una zona que admeti límits de soroll superalts. Val? Perquè això és, clar, evidentment, el soroll no es queda allà on marquem la ratlla. El soroll, bueno, pot, segons el vent, segons les circumstàncies, doncs se sent des de molts llocs. No? Llavors, bueno, hem de fer com transicions. I el mateix respecte dels municipis veïns. Hem de tenir en compte els mapes dels municipis veïns. Bueno, això és un exemple dels límits de sorolls que s'estableixen en funció dels usos perquè ho tingueu en compte. I bueno, això és tot sobre els mapes de capacitat acústica. Altres documents són els mapes estratègics, que són documents que han de tenir aglomeracions de municipis i els municipis més grans de 100.000 habitants. Plans d'accions que encara són més amplis. I després hi ha les zones d'especial protecció de la qualitat acústica. Aquestes zones són zones que, per les seves característiques, necessiten una protecció especial. Val? L'administració competent per declarar zones de protecció de qualitat acústica especial són la Generalitat amb sòls, diguéssim, no urbanitzables i els ajuntaments amb sòls urbans. Val? Llavors, la conseqüència de declarar una zona d'especial protecció de qualitat acústica és que el soroll de fons que es tindrà en compte és molt baix, de manera que els límits se sobrepassarien de seguida. Són zones, diguéssim, que volem preservar del soroll. La veritat és que a Catalunya només n'hi ha 4. Són el Parc Nacional d'Aigües Cortes, la Serra del Montsant i després hi ha dos petits nuclis, el Papiol i a Sant Quirze Safaja, que aquests s'han declarat per iniciativa municipal. Aquest del Papiol és una zona del Parc de Collserola. Una eina que sí que us pot servir molt, sobretot els que siguen municipis turístics, són les zones acústiques de règim especial. Això sí que és competència municipal, les TARES es diuen. I són zones en què han de tenir determinats requisits per declarar-les i són zones problemàtiques directament, amb les quals, pel motiu que sigui, hi ha una pressió acústica molt forta i, de fet, ja són, la llei diu que han de tenir un límit de soroll, o sigui, que han de tenir un soroll concret, no podem declarar zona acústica de règim especial a qualsevol zona, sinó zones en què l'ambient exterior ja sobrepassa determinats límits. Val? Aleshores, el que podem fer és la iniciativa nostra de l'Ajuntament o dels veïns declarar aquestes zones. Això implica que hem de fer un pla d'actuació per aquestes zones, val? De manera que al llarg del temps s'aconsegueixi rebaixar aquesta pressió acústica. Val? Això s'ha fet en diversos municipis. Jo us he posat d'exemple
Lloret de Mar, que és un municipi especialment que té molts problemes de soroll per la pressió turística que té i que té un barri en què hi ha, doncs, en aquest cas, 44 activitats recreatives. No? Això genera que l'impacte acústic sigui molt alt. De tot, i ells han fet, eh? han declarat aquesta zona una FAVE. Això ho van fer en aprovar el mapa de capacitat acústica i l'ordenança. Ho van fer tota l'hora. Val? Si voleu consultar aquest pla, podeu accedir a la web de l'Ajuntament i veureu, doncs, la memòria d'aquest pla. Val? De tota manera, ells jugaven amb cert avantatge. No? I si llegiu la memòria, veureu que ells diuen vale, tenim un problemon aquí, però l'avantatge que tenim, o la part positiva, és que les activitats recreatives estan concentrades en un sol barri. I que en aquest barri la majoria d'establiments ja són establiments vinculats al turisme, és a dir, hi ha poca ús residencial. I a més això fa que en la resta del municipi puguem controlar bastant el soroll perquè es concentra tot aquí. O sigui, que d'alguna manera és un problema, però alhora és més fàcil de controlar perquè està concentrat aquest problema. Val? En aquest mapa, per exemple, aquesta zona seria aquesta zona que està aquí marcada en funció com veieu. Val? Ells en la memòria diuen això que us acabo de dir, val? I llavors diuen, bueno, i què farem? Val? Doncs farem una sèrie de mesures per mirar de minimitzar aquest soroll. I agrupen les accions a fer amb tres blocs. El primer són accions destinades als establiments d'activitats recreatives. I els hi diuen, bueno, doncs els farem, els obligarem a tenir unes portes d'aquestes que tanquen sense fer soroll, posarem més limitadors de so, val? Farem més mesures de soroll i també farem activitats de foment en els titulars de les activitats perquè controlin les sortides dels establiments, perquè com ells constaten que el soroll no ve dels establiments en si mateix, sinó que el soroll el genera la gent quan surt. Va, altres accions van destinades als habitatges, que ja hem dit que eren pocs, però ells el que fan és mesures en continu. I farem mesures en continu per mirar de trobar els focus emissors concrets. Val? I també fan un tercer grup que consisteix en mesures destinades a minimitzar el soroll en la via pública, val? Que és les zones que us he posat aquí, que bàsicament són mesures, diguéssim, de civisme, eh? Fulletons, etc. Mesures de sensibilització, diríem. Val. Llavors, jo, quan estava preparant aquesta sessió, vaig veure, vaig llegir aquest pla, però dic, bueno, anem a veure si això els ha funcionat o no. I vaig parlar amb l'enginyer municipal de Lloret perquè m'expliqués com els havia anat, no? Bueno, ell em va explicar que, bueno, clar, durant aquest any de la pandèmia no han pogut avaluar gaire el resultat d'aquest pla, però sí que han fet determinades accions. Entre d'altres, han posat punts de mesura al carrer en punts que ells han considerat clau per mirar determinar, evidentment, amb quina mesura aquest soroll podia arribar a afectar drets fonamentals i on es concentraven els focus de soroll. Val? També han incrementat el nombre d'efectius de la policia per controlar la gent quan surt sobretot dels establiments i també han fet mesures de conscienciació. Val? Llavors, ara han constituït una comissió per avaluar totes aquestes mesures que es reunirà ara aquest any, que diguéssim que es torna més o menys a la normalitat i valoraran el resultat d'aquestes mesures. Jo crec que aquesta eina pot ser molt útil a municipis que tenen nuclis d'aquests amb determinada problemàtica, però, com veurem després amb sentències, pot ser també el que una zona estigui declarada zona TARE podria arribar a implicar que la gent que viu en aquestes zones ens posin més reclamacions perquè pel fet de viure en una TARE ja se suposa que se sobrepassen els límits i que per tant ens podien reclamar indemnitzacions. Per tant, quan valoreu de declarar una zona TARE, valoreu molt bé
si actuareu o no actuareu. Perquè per declarar una zona ZARE, per dir que és que hi ha molt soroll i no fer res, no val la pena. La finalitat de la zona ZARE és aconseguir minimitzar aquest soroll. Perquè si no, diguéssim que se'ns pot tornar en contra aquesta declaració, perquè justificaria encara més reclamacions per responsabilitat patrimonial. Val? Un tercer element són els estudis d'impacte acústic. Això és superimportant quan gestionem activitats. Val? Hem de tenir molt clar quines activitats han de presentar estudi acústic i hem de tenir molt clar com s'han de fer aquests estudis i que quan els presentin estiguin ben fets. Val? La llei indica quines activitats han de presentar estudi acústic. Són totes les espectacles i activitats recreatives, les de restauració també, val? I totes les de la llei 20, les de la PACA, que siguin susceptibles de generar sorolls. Tallers, l'activitat industrial, etc. Aquí estic pensant molt jo en fusteries, tallers de cotxes, que són activitats que acostumen a conviure més amb els usos residencials i que generen més problemes de soroll. Val? Evidentment, també, totes les activitats que hagin de presentar avaluació d'impacte ambiental. Eh? Però tenim un paquet d'activitats, que són les de la llei de facilitació, que en principi tenen poca incidència, que aquí no es diu si aquestes activitats han de presentar estudi acústic. Eh? Sabeu que en la llei de facilitació ara també hi tenim les espectacles i activitats recreatives, eh? Però hi ha moltes altres que són susceptibles de generar sorolls. Eh? Per exemple, no sé, estava pensant en establiments comerços de roba, que tenen la música amb un volum que pràcticament semblen activitats recreatives musicals. Eh? O petits tallers, els gimnasos, sobretot, aquestes també generen molts problemes de sorolls. Llavors, el que ens diu la llei de sorolls és que podem demanar estudi acústic a aquelles activitats que no estiguin incloses, que no siguin ni recreatives ni de llei 20, però que siguin susceptibles de generar soroll. El meu consell seria que en lloc d'anar-ho determinant activitat per activitat, en l'ordenança de sorolls ja determinem quines activitats de la llei de facilitació han de presentar estudi acústic. Perquè d'aquesta manera tothom ho tindrà més clar, ens evitem també generar greuges comparatius i ja tenim els estudis acústics d'entrada. Eh? Jo, per exemple, ho demanaria segur a tots els equipaments esportius, eh? Perquè ja us dic que generen molts problemes. Val, aquí, però, podem tenir un dubte. Eh? La llei de facilitació, com sabeu, ha inclòs en el seu àmbit d'aplicació pràcticament tots els establiments d'activitat de restauració, totes les de restauració i totes les arts escèniques, eh? Tots els establiments d'espectacles, per entendre'ns. Amb l'agreujant, que ens diu que si aquests establiments tenen una superfície que no arriba a 500 metres, no han ni de presentar projecte. Per exemple, un teatre no ha de presentar projecte si no té fins a 500 metres. Clar, això ens pot fer preguntar o ens pot generar el dubte de si en aquestes activitats que no hem de presentar projecte els hi podem demanar un estudi d'impacte acústic que formaria part del projecte. Jo crec que aquí el legislador de la llei de facilitació això no ho ha tingut en compte, no hi ha caigut i és un descuit. En la meva opinió, eh? I jo us diria que sí, que se'ls ha de demanar l'estudi d'impacte acústic per aplicació d'una llei sectorial més específica que és la llei de sorolls. I a més, perquè estem protegint drets fonamentals. Imagineu-vos que no l'haguem demanat i que aquest establiment ens genera sorolls. Aleshores, podríem demanar l'estudi d'impacte acústic a l'empresa un cop que estigués funcionant. Per tant, jo crec que via ordenança podem establir que aquestes activitats, de fet, via ordenança no, perquè la llei de sorolls ja ens ho diu, que aquestes activitats, donat que la llei de sorolls és una activitat sectorial i més específica que la llei de facilitació, ens permet demanar-los un estudi d'impacte acústic. I, evidentment, el certificat haurà de justificar en aquests casos que es compleixen els límits de soroll. Les llicències. Bé, aquí permeteu-me recordar-vos que les llicències, les activitats que donen llicència, han de determinar els límits d'emissió i els d'emissió. No s'hi val a dir la llei ha de complir l'ordenança de sorolls o l'activitat ha de complir l'ordenança de sorolls. No, us ho dic perquè ho he vist en moltes llicències, això. L'activitat ha de complir la normativa de sorolls, l'activitat ha de complir la normativa d'incendis. No, s'han d'establir quins són aquests límits. Eh? I és més,
podem establir com s'han de controlar aquestes emissions. Podem establir que en els controls periòdics s'hauran de fer mesures de soroll i fins i tot podríem establir mesures d'autocontrol. Tot això és molt important de cara als controls periòdics perquè les entitats col·laboradores que fan aquests controls han de tenir molt clar què han de fer, què han de mesurar i quins límits són aplicables a cada zona i a cada establiment. D'acord? Això ho dic molt de cara als tècnics i als que feu els informes integrats d'aquestes activitats. Recordeu també que el decret 112 diu que en el cas de llicències d'establiments oberts al públic d'activitats recreatives, d'activitats recreatives musicals, quan aquestes activitats obren, han de presentar mesures de sorolls. Crec que això no ens en recordem mai, però aquestes activitats, quan obren, els hi podem demanar mesures. No els hi podem, els hi hem de demanar que ens acreditin que compleixen els límits de soroll. El problema que tenim aquí és que totes aquestes activitats, o la majoria, han passat a règim de comunicació amb la llei de facilitació i que només ens queden en règim de llicència les recreatives musicals de més de 500 metres o més de 500 persones. Per tant, són molt poques realment les activitats recreatives que ara estan en llicència i les quals els hi podem exigir aquestes mesures quan hagin instal·lat les mesures d'insonorització, diu la llei, el decret. Val. I fins aquí aquest primer bloc, que de fet és el més llarg, en el qual jo he tractat de parlar-vos o d'exposar-vos les mesures de prevenció de la contaminació acústica. No sé si teniu preguntes, veig que no. Ah, és que les heu fet pel xat. Em sembla que les heu fet pel xat. A veure. Bé, veig que no heu fet preguntes, Doncs, si us sembla, continuem. Sisplau, us recordo que si feu preguntes, feu-les perquè és per aquí on diu preguntes i respostes, questions and answers, no les que tingueu en anglès. Val. Què hem de fer durant l'activitat? Bé, abans d'entrar en el tema dels controls, només us volia recordar que les activitats de restauració i recreatives poden dur a terme determinades activitats que poden generar sorolls sense que ens ho hagin de comunicar. Val? I que, per tant, això implica que quan analitzem els projectes hem de tenir molt present que això ho poden fer i, per tant, que hem de ser molt exigents amb aquests estudis d'impacte acústic. Val? Us recordo, en aquest sentit, que en el reglament hi ha la definició dels tipus de música que es poden fer en aquests establiments. Per una banda, tenim la música de fons ambiental, val? Que és el soroll o la música que poden tenir els establiments de restauració. Val? En aquests establiments poden tenir música, diguéssim, molt fluixeta, de sensor, per dir-ho d'alguna manera, amb elements de petit format, però també poden fer actuacions en directe acústiques, És a dir, podríem fer un concert amb guitarres acústiques sense que ens ho haguessin ni de dir. Això ja va implícit en el títol habilitant. Per tant, insisteixo, quan un establiment de restauració ens presenta el seu estudi d'impacte acústic, això ho hem de tenir en compte. Val? També hem de tenir en compte que aquestes activitats de restauració podrien fer actuacions que vagin més enllà d'això que tenen implícit en el seu títol habilitant, amb una simple comunicació. Val? Per tant, en aquesta comunicació ens hauran de justificar que compliran els límits de soroll. Pel que fa als bars musicals i a les recreatives musicals, hem de tenir en compte que no només poden tenir música per, diguéssim, reproduïda, que també poden fer concerts sense que ens ho hagin de dir. En una discoteca i en un bar musical sí poden fer concerts sense que ens ho hagin de dir. Per què? El reglament, la llei, diuen que en aquests establiments s'hi poden fer, s'hi poden tenir música en directe, I, per tant, poden fer concerts sense que els ho hagin de dir. Per tant, tornem a insistir en que els estudis d'impacte acústic han de ser molt rigorosos. I, finalment, hem de tenir en compte que les actuacions en directe només ens les han de comunicar. Només són extraordinàries
les activitats que es fan en establiments que no són del català. El cas típic és un concert amb un equipament esportiu. En aquests casos no van per llicències extraordinàries. Tingueu en compte a l'hora de controlar el soroll, això. Bé, aquest seria el cas típic d'un concert que es podia fer en un restaurant. Això seria una activitat amb una recreativa musical, un concert amb una recreativa musical, que no ens l'hauríem ni de comunicar. En canvi, si fos un restaurant, sí que ens l'hauríem de comunicar. Una actuació amb una discoteca, i això seria una extraordinària, que seria un concert amb un establiment que no és del catàleg de recreatives, en un equipament esportiu en aquest cas. I en aquest cas sí que ens hauríem de demanar una llicència d'activitat extraordinària que, a més, hauria de justificar que es compliran els límits de soroll, cosa que jo ja us dic d'entrada que en aquests casos veig com molt impossible. Pel que fa als controls periòdics, us recordo que les activitats del catàleg de recreatives totes estan subjectes a controls periòdics, tant les que van per comunicació com les que van per llicència. I això és aplicable, continua sent aplicable, encara que aquestes activitats moltes hagin passat a la llei de facilitació. Us ho dic perquè també, nosaltres fent sense activitats de la Diputació, jo crec que de controls periòdics d'aquestes activitats potser n'he vist un o dos en tots els anys que porto treballant en aquestes qüestions. I potser haurien de ser més rigorosos en aquest sentit, sobretot en les recreatives musicals. No dic que en els bars i els restaurants, però sí en les recreatives musicals, setmanals i aquests controls periòdics, sobretot pel que fa al tema dels sorolls. Penseu que aquests controls periòdics s'han de fer mesures i aquests controls normalment els fan a entitats col·laboradores. Per tant, aquí ja tenim una segona eina per controlar aquestes activitats. També us recordo que en el cas de les activitats subjectes a comunicació, així com les de llicència ens havien d'acreditar i presentar un certificat conforme compleixen els límits, les que estan subjectes a comunicació també ens han de presentar un certificat, o sigui, el certificat que presenten ha de dir, a part del que he de dir, que no se superen els límits d'emissió. Per tant, no estaria malament que fessin una mesura. Mesures correctores. Bé, aquesta és una qüestió que sempre ha sigut així, això no és una qüestió nova. Totes les activitats, totes, com que la relació amb l'administració dura mentre dura l'activitat, els hi podem exigir mesures correctores més enllà del que estableix la llicència inicial. Si veiem que les mesures que s'han posat en la llicència inicial o que estan en el projecte de la comunicació no són suficients, podem afegir mesures. Veig que ara sí que tinc preguntes. La Yolanda em pregunta, tenim un interessat que vol instal·lar una instal·lació de pàdel a l'aire lliure en un sòl qualificat d'equipament esportiu privat que ho permet. No obstant, està rodejat d'habitatge residencial. Són veïns que ja han presentat davant de l'Ajuntament la seva alerta en intuir aquesta activitat de soroll de l'impacte de la pilota i la raqueta i del propi local social que pot incorporar l'activitat. Pel que diu, se'ls pot demanar l'estudi d'impacte acústic encara que no estigui prevista la redonança del soroll. És així? A la Yolanda. Doncs mira, d'entrada dir-te que aquest soroll molesta moltíssim, el de les pilotes, perquè precisament, com que no és un soroll continuat, encara molesta més. Llavors, jo crec que sí, que no és que se'ls hi pugui exigir, és que se'ls hi ha d'exigir. Però, com us he dit abans, jo recomanaria que en les ordenances ja establiu que totes les activitats esportives han de presentar estudi d'impacte acústic, perquè són activitats que generen moltes molèsties per sorolls, però en canvi no són les que pensem normalment quan pensem en sorolls. Per tant, a partir d'aquí han de complir els límits de soroll. I jo els diria que si tenen el parc a l'aire lliure, han d'acreditar via certificat que han fet mesures i que no sobrepassen el límit de soroll. Si no és així, doncs haurem de posar mesures d'horari. Doncs a la nit no es podrà jugar. Potser es podrà jugar de dia i de nit no. Penseu que estem parlant de drets fonamentals. Ho veurem després amb les sentències i que, per tant, tot allò que fem abans ens evitarà molts conflictes i sobretot si en aquest cas dius que els veïns ja estan alerta. O sigui,
no sé, no sé, jo no soc tècnica i no sé quines mesures es poden adoptar, però segur que es pot posar algun tipus de pantalla o no sé, no sé. I si no és possible tècnicament, doncs no es podrà fer. Si no, seguien els habitatges, no sé. O sigui, primer hem de mirar quines tècniques es poden aplicar. Hem de comprovar que realment no es passen del límit i si és així, doncs l'últim recurs és limitar horaris. Gemma, hola Gemma. Respecte a les actuacions en directe, si aquestes es fan a les terrasses, van per via llicència, oi? Si es fan dins el local, només comunicació, però si és via pública, llicència. Si és via pública, llicència, evidentment. El que passa que, si és, per exemple, una terrassa que ja té la llicència, jo crec que la mateixa llicència ja hauria d'especificar si es poden fer aquests concerts a l'aire lliure o no. Jo crec que ens estalviarem també molts problemes, i sobretot limitant horaris. Què més? D'acord. Vale. Continuem. Vale. Pel que fa a les activitats de la llei 20, doncs ja sabeu que aquestes tenen controls periòdics. De la mateixa manera que abans he dit que en la llicència hem d'especificar els límits d'emissió i d'emissió, respecte dels controls, hem d'especificar com hauran de ser aquests controls, per tal que les entitats col·laboradores tinguin molt clar què han de fer i com ho han de fer. Val? Pel que fa a les que estan subjectes a comunicació, també els hi podríem exigir autocontrols, a totes. Podríem dir, per exemple, a un taller de cotxes amb pintura, que seria un annex 2, li podríem posar com a mesura que cada X temps haurà de fer autocontrols de soroll, per posar-vos un exemple. Sí, que d'eines en tenim bastantes, el que passa que jo crec que a vegades, clar, quan estem tramitant les llicències, com que són abans, no ho tenim en compte, això. I pel que fa a les activitats de la llei de facilitació, hem d'anar molt en compte a l'hora de fer la verificació documental d'aquests projectes, doncs amb l'estudi acústic, que l'estudi acústic estigui molt ben fet i que el certificat passi esment, bueno, de fet, el certificat tipus que teniu penjat a la finestreta única empresarial ja ho diu això, que es compleixen els límits de soroll. I una altra cosa que podem fer també amb aquestes activitats de la llei de facilitació és que quan fem els plans de verificació, sabeu, no?, que les activitats subjectes a comunicació les hem d'incloure en un pla de verificació per anar fent les inspeccions. Doncs bé, el que podríem fer és, si som un municipi que tenim molts conflictes de soroll, començar a fer les inspeccions per les activitats més susceptibles de generar molèsties per soroll. Les esportives i les de restauració, bàsicament. I fins i tot podríem establir en el nostre pla que en aquests casos aquesta verificació inclourà mesures de soroll. I això ho podem externalitzar. Podem externalitzar en entitats col·laboradores que estan acreditades per fer mesures de soroll. Jo, vaja, si fos un municipi turístic o que tingués conflictes, ho faria així segur. Val. Fins aquí les mesures, ara hem vist les mesures preventives i el que podem fer mentre dura l'activitat. Ara anem a fer les reactives. Bé, veig que anem molt bé de temps. Val. Això és molt important perquè és aquí on els tribunals ens casquen, Què pot fer una persona que està patint sorolls? Val? Evidentment, presentar una queixa a l'Ajuntament. Això és el que fan normalment, a vegades amb fonament, de vegades sempre, sense, però diguéssim que nosaltres som el front office dels sorolls. Normalment, quan es queixen a l'Ajuntament i no obtenen resposta, la gent se'n va a Síndic de Greuges, que també ens fuma unes bronques considerables, no? De tota manera, el síndic has de pensar que tenim uns recursos superiors als ajuntaments, Una altra opció que tenen, i normalment això passa quan s'han esgotat la primera via, és presentar un recurs contenciós administratiu per a inactivitat de l'administració. I, a més, aquests recursos poden ser, com ja us he dit al principi de tot, recursos contenciosos administratius de protecció dels drets fonamentals, que són més ràpids i que es prioritzen davant dels altres. Val? És més,
en aquests tràmits poden sol·licitar mesures cautelars. Fins i tot es poden interposar recursos d'empara davant del Tribunal Constitucional. Perdoneu un moment, que m'està secant la gola. I recórrer al Tribunal Europeu de Drets Humans. Tot això sense perjudici que es pugui recórrer a la jurisdicció civil i, com a últim extrem, a la jurisdicció penal. Doncs mireu tot el que poden fer els afectats per sorolls. I nosaltres, què hem de fer? Bé, la llei 11/2009, la de creatives, ja ens apunta el que hem de fer. I recalco molt el què hem de fer, en imperatiu. La llei de sorolls ens diu que quan rebem queixes de sorolls hem de fer alguna cosa. Les persones tenen dret a que, com a administració, actuem i fem alguna cosa i els solucionem el problema. És més, la persona que es queixa té dret a que fem mesures de sorolls. No hem d'esperar ni estar obligada a fer el seu càrrec aquestes mesures, sinó que té dret a que nosaltres, administració, fem les mesures al nostre càrrec, val? A fi d'acreditar aquest que sobrepassa el límit. Val? I és més, no té dret no només a les mesures, sinó que després fem el que calgui perquè això no passi. Val? Una cosa molt important. La llei mateixa ens diu que si tenim un denunciant que no ens deixa entrar després a casa seva per fer les mesures, hem d'arxivar les actuacions. Això, que sembla un contrasentit, passa bastant sovint, perquè aquí moltes vegades entren en conflicte persones que tenen altres conflictes i al final s'agafen el que sigui. No? Nosaltres ens hi hem trobat, amb veïns que es passen la vida denunciant sorolls, però que després no deixen entrar a casa seva a fer les mesures. I penseu que la llei de sorolls sempre estem parlant de límits d'inmissió, no d'emissió. Per tant, per saber si s'està afectant drets fonamentals i si s'està incomplint la llei de sorolls, hem de fer aquestes mesures. Si no, no hi ha manera. I en aquest sentit, us recordo, no és per espantar-vos, però sí que convé que tinguem en compte que quan fem mesures de sorolls hem d'actuar, perquè el Codi Penal ens diu que si no fem les inspeccions que hem de fer o si les fem i no fem res, podríem arribar a cometre un delicte. Això ho dic perquè recordar-vos que el nostre fiscal de Medi Ambient ja ens va dir en una conferència que va fer que, bueno, que pràcticament érem tots uns delinqüents. Vull dir que us ho agafeu amb carinyo, vaja. Bé, quan ens entra una denúncia de sorolls, el primer que hem de fer és valorar que són denúncies en fonament. O sigui, que un senyor un dia, doncs, un dia molt puntual, hagi sentit algú pel carrer cantant, bueno, primer que no podrem fer res, i segona, no té massa fonamentació. Les queixes de soroll, quan hem d'actuar, és quan realment s'estan generant molèsties. Després ja veurem el que es considera molèstia i el que es considera que afecta el dret fonamental, que és aquí el límit que hem de tenir molt en compte. Però el que sí que hem de fer segur, quan hi ha una queixa fonamentada, és una inspecció. I una inspecció ben feta, amb mesures, en el local afectat, i també verificar que l'establiment estigui complint els horaris. El que no podem fer és guardar aquella queixa en un calaix i no fer res, perquè llavors sí que podem tenir problemes. Penseu que per fer les mesures podeu demanar assistència a la Diputació, a la Generalitat, o fins i tot podríeu arribar a contactar una entitat col·laboradora d'aquestes que estan acreditades per fer mesures de soroll. Si es dona el cas que sobrepassen els límits de soroll, llavors aquí hem d'actuar, perquè si no és quan els tribunals ens condemnen a indemnitzar. I què hem de fer? Sobretot, imposar mesures correctores. Hem de mirar d'on ve el focus i què es pot fer.
Una mesura, una eina que funciona força bé en aquests temes és la mediació, perquè de vegades adoptant petits remeis podem acabar amb les denúncies, no sé, temes del mobiliari, de portes, fins i tot doncs, controlant millor els horaris. Per exemple, nosaltres vam tenir un problema amb un establiment que tenia un billar i un futbolín. Doncs bé, s'acordar doncs, que el billar i el futbolín es tancarien abans de l'hora de finalització del bar. A vegades, fent petites accions, podem solucionar problemes bastant greus. I, evidentment, hem d'iniciar un sancionador. Recordeu que aquests sancionadors no són potestatius. És obligatori tirar-los endavant. Val? Vaig obrir un moment les preguntes. Begoña. Hola, Begoña. Ah, però aquestes són d'ara? Sí. Creus que es podria reduir l'hora d'obertura de bars musicals en una àrea en què hi ha moltes queixes personals, sobretot al carrer? Que el dia de la nit prèviament una fare? A veure, seria convenient delimitar una fare, eh? Jo crec que sí que es poden limitar els horaris. De fet, a la famosa ordre d'horaris, ho diu, que podem limitar els horaris per diverses raons. Val? Però si és un problema molt d'una zona molt concreta, aquesta seria una de les mesures entre d'altres. Jo crec que quan és un lloc que ja és un problema, diguéssim, d'anys i d'una zona concreta, és millor fer una fare i adoptar unes estratègies més globals, que no es limitin no només a una mesura. Tenim el dubte sobre el redactat de l'annex 4 del decret. Del decret 112. Pensava que era del reglament de sorolls. Dic, ui, aquí ja no sé si et sabré contestar. Em dius que teniu el dubte sobre... l'apartat 4 del catàleg, que diu que en les activitats d'aquest apartat, és a dir, les de restauració, es poden realitzar dates complementàries amb música de fons ambiental, de ball i altres actuacions en directe, sempre que el local compleixi les condicions de seguretat i insonorització i que estigui degudament autoritzat. Aquesta activitat es pot dur a terme en un local tancat o en espais de la lleïlla. Si quan diuen aquest apartat es refereix a l'apartat en general i no a la 4, estaria permetent concerts en petit format en una terrassa d'un bar a l'aire lliure? Sí, és així. Però recordeu que això no vol dir que puguin incomplir els límits de soroll. Val? Si la terrassa és en via pública, ho tenim molt més fàcil perquè podem fer les nostres ordenances de via pública. El problema, en aquests casos, normalment ve quan són terrasses, espais privats, que formen part de l'establiment. Aquí és on ho tenim, diguéssim, més difícil. Però jo crec que aquí és on hem d'anar, per exemple, a la mediació. I us dic, escolta, els concerts, fes-los amb un horari que molestin el mínim possible. Però és veritat que el títol habilitant el tenen per fer aquests concerts en directe i no ens han de dir res. Però fixeu-vos bé que el decret diu sempre que compleixin les condicions de seguretat i d'insonorització. Per tant, si aquest pati interior privat no compleix, no està insonoritzat, no es pot fer. Penseu que, com he dit abans i insistit, la tranquil·litat dels veïns està per sobre del dret a fer concerts. Val? Per tant, només en el cas que fos un establiment, diguéssim, relativament aïllat, o que estigués, no sé com, però molt insonoritzat, o digués que els que viuen al costat són els mateixos amos del bar, es podrien fer aquests concerts amb determinats horaris, amb horaris nocturns. Si no, jo ho veig difícil. Més. On diu exactament s'arxiva les actuacions si el vi no deixa mesurar a casa seva? Ostres, doncs ara ja he passat la diapositiva, però us he posat l'article, és en la llei que ho diu, l'article, a veure, tiro enrere un moment, perquè de memòria el número no me'l sé. Perdó, anterior. És l'article 8 de la llei 11, però sí que ho diu, i ja ho recalco molt perquè sé que això de que no deixin fer les mesures és més freqüent del que pot semblar a primera vista. Què més?
És contrari a la directiva europea o al principi d'acció preventiva establir una taxa per realitzar mesures de sorolls? No, al contrari, eh? Nosaltres a la Diputació de Barcelona ho tenim estipulat així. De fet, això ho he explicat més endavant, però ja m'avanço. En base al principi de qui contamina paga, els tribunals han admès que els ajuntaments cobrin les mesures de soroll. Fins i tot hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia de València que diu que encara que surti bé la mesura se'ls pot cobrar en el titular de l'activitat pel principi de qui contamina paga. A veure, jo ho trobo això una mica bèstia, no? Perquè imagina que tens un veí que està tot el dia posant denúncies i demanant mesures i que a sobre li hagis de pagar la mesura, no? Però bé, cobrar es pot cobrar, eh? És a la via pública. Ah, doncs si és a la via pública et refereixes als concerts, no? Jo, si és a la via pública, doncs crec que via ordenança l'ocupació de la via pública aquí podeu limitar molt els horaris d'aquests concerts, eh? A veure, tampoc es tracta que ens convertim en Suïssa, eh? Vull dir que, bueno, que hem de trobar l'equilibri. Com es podrien solucionar problemes de sorolls en un aparcament privat obert en un pati d'interior d'illa? Ostres. Jo crec que això, aquí hi ha molt tema tècnic. No sé si es poden posar algun tipus de pantalles acústiques, però realment, si al final resulta que no es pot fer res, jo veig difícil solució aquí. Si els veïns... O, per exemple, es podria arribar a tancar aquest aparcament, però clar, si és privat, obert en un pati interior d'ella, és... al final aquí ajuden molt els temes d'horaris, però o limitar la velocitat, no sé. És un tema molt tècnic, eh? Però al final la conclusió és que si no es pot solucionar, no es podrà fer aquesta activitat. Entenem per a poc que al veí no se li pot cobrar? No, al veí no. Jo crec que és si es pot cobrar algú, és el titular de l'activitat que origina els sorolls. Pots recordar quina és la legislació per contaminació acústica al medi natural o a la fauna? No, és la mateixa, són les lleis estatals, la llei estatal, la llei 7 de 2002 i el seu reglament. És la mateixa normativa, eh? La contaminació acústica està regulada tota a la mateixa llei, la llei de sorolls catalana, l'estatal i els respectius reglaments. I si la mesura fa referència a un tema de veïnatge, tampoc no es pot cobrar en el veí. Evidentment això s'estableix amb una taxa, eh? Jo crec que sí, que se'ls podia cobrar al veí que genera el soroll, evidentment, eh? no el que el rep. Però això està estipulat amb una taxa i recordeu que les taxes, com que són tributs, els fets imposables han d'estar molt ben determinats perquè no es pot aplicar l'analogia. El que està clar és que en el generador del soroll se li pot cobrar taxa. Val? Sobre... Perdoneu, que ara no sé si estàvem aquí, eh? Val, qui pot fer les inspeccions? Bé, aquesta qüestió és més genèrica, eh? No faig referència només a temes de sorolls. Això val per qualsevol inspecció, eh? Però, realment, aquí els municipis tenim un problema perquè, bueno, per la falta de tècnics funcionaris. Sobretot, ha de ser o bé personal funcionari o bé personal d'entitats col·laboradores, eh? Perquè si no, si aquesta mesura ens ha de servir per anar al contenciós, anem venuts. El més important de cara a un possible contenciós és que l'acte d'inspecció estigui ben feta i l'hagi fet qui tingui potestat per fer-la. Recordeu també, això ja us ho he dit, que el Departament de Medi Ambient tant de la Generalitat com de la Diputació de Barcelona, les altres diputacions suposo que també ho fan, donen normalment assessorament, eh, per fer aquestes inspeccions, però és molt important que estiguin molt ben fetes aquestes inspeccions. Val? Això ho acabem d'explicar ara, el tema de la taxa, per tant, m'ho salto. Vale. Una altra qüestió que heu de tenir molt en compte és que les actes han d'estar
molt ben fetes. I en aquestes actes teniu diversos models, eh? A la Diputació de Barcelona tenim un model, hi ha d'haver el tipus d'aparell, la calibració, o sigui, l'aparell ha d'estar en condicions, perquè si no, el titular de l'activitat ens ho tombarà. S'ha d'explicar la metodologia que s'ha seguit d'acord amb el reglament de la llei de sorolls. Jo aquí no hi entro perquè, com que no soc tècnica, no us ho sé explicar. Però bé, els que sigueu tècnics, doncs ja sabeu que ja teniu per suposat que això ho sabeu com s'ha de fer, no? Penseu, aquestes mesures, insisteixo, tenen valor probatori i és la prova de càrrec, eh? Les sentències, els plets de soroll es guanyen o es perden per les mesures de soroll. S'ha d'identificar qui ha fet la mesura. Si teniu un enginyer funcionari, però que no està, que en la seva fitxa de funcions no té la funció inspectora, l'heu de designar inspector. Una altra cosa, els resultats han de ser clars. S'ha de dir o sobrepassa o no sobrepassen els límits, perquè, com ja he dit abans, els jutges no en saben d'això, no són tècnics i se'ls ha donat tot molt mastegat. En les actes, però, no s'han de fer valoracions. Això, si de cas, ho farem a l'informe. Però l'acte en si constata fets, val? I el que demostra són els fets. És a dir, que hem fet una mesura, que l'hem fet amb una màquina calibrada tal dia i que els resultats han sigut els que són. Val? A la pàgina web de l'Oficina d'Acreditació teniu moltíssima informació sobre les mesures de soroll i teniu tot un protocol de com s'han de fer els mesuraments. Per tant, aquí no hi entro, perquè ja us dic que és una qüestió molt tècnica, però vaja, que teniu molta informació de com s'ha de fer tot això. Com us deia, una cosa és la mesura, l'acte d'inspecció, i l'altra són els informes, que és on hi han d'haver totes aquestes informacions que ens diu, en aquest cas ordenança tipus, ens diu com han de ser aquests informes. I aquí sí que ja podem fer valoracions. Podem valorar si hem d'adoptar mesures cautelars, perquè aquests sorolls ja realment estan causant moltes molèsties. Quin tipus de mesura cautelar, quines mesures correctores es podrien adoptar, etcètera, etcètera. No m'entretindré més amb això, però que sapigueu que les ordenances diuen quin contingut han de tenir aquests informes i que hi tenim models d'acte i protocols de com s'han de fer aquestes mesures i que tot això és molt, molt important de cara a mitjans de sorolls i sobretot de cara si tenim, si ens fan reclamacions de responsabilitat patrimonial per sorolls. Per tant, per resumir, un cop ens entra una queixa, hem de fer una inspecció, això és el primer, ben feta i molt ben feta. Aquí hem de fer un informe i aquí els tècnics s'han de mullar i han de dir si hem d'adoptar mesures correctores, si hem d'adoptar mesures provisionals i quines, val? I a partir d'aquí, doncs, hem de decidir què fem. Jo us recomano molt, com he dit, la mediació, perquè en aquests conflictes, justament, és allà on pot funcionar millor, sense deixar de banda les mesures correctores i, si la mediació no funciona, anar a via sancionadora. Evidentment, no té cap sentit fer la mediació i alhora sancionar. Una altra cosa, que això no us he dit, tot això que estem explicant dels sorolls és aplicable també als conflictes que generen les olors. El problema amb les olors, com sabeu per això, és que no tenim cap llei que ens digui, que ens estableixi límits d'olors. Sé que s'està tramitant i que fa molts anys que ens parla, però vaja, els conceptes són exactament els mateixos. Pel que fa al règim sancionador, clar, aquí ens podem trobar que un mateix fet és sancionable per diverses normatives. No? És a dir, podem trobar-nos amb una activitat que superi límits de sorolls, però és que a més no tingui titularitat. I que a més estigui incomplint diversos requeriments que li hem fet justament per resoldre aquests temes. Per tant, podria ser que aquesta activitat estigués cometent infraccions que podríem sancionar via llei de sorolls, via llei de facilitació, via llei de recreatives, via, per exemple, perquè hi ha un incompliment d'horaris, via llei de prevenció i control ambiental i que alhora estigués incomplint les ordenances de terrasses i de civismes i, a més,
estigués cometent una infracció urbanística. Bé, jo us aconsello que si són temes de sorolls que s'estan passant dels límits, aneu per la via de sorolls perquè és la més específica. Ara bé, si el que passa és que li falta el títol habilitant, aleshores el que hem de fer és anar a tancar directament, sense perjudici de que li podem posar sancions. Per tant, en cada cas, haurem d'analitzar quina llei hem d'aplicar. I aquí heu de recordar que no podem sancionar dos cops pel mateix fet. Recordeu també que l'article 87 de la Llei de Prevenció i Control diu que en el cas que concorrin que un fet estigui tipificat en diverses normes, haurem d'aplicar la que sancioni el fet amb més gravetat. De tota manera, jo ho he estat mirant i bueno, poques vegades el fet serà el mateix. Vull dir que allò que és infracció per la llei de sorolls no està regulat a la llei 20. Vull dir que tampoc no ens passarà tan sovint això. Bé, us he recordat aquí els principis del procediment sancionador. No crec que sigui necessari recordar-ho amb aquest auditori que tinc tan expert. Però bé, no està de més tenir-ho present. Sobretot, jo insisteixo molt sempre en el principi de proporcionalitat. Sobretot a l'hora d'adoptar mesures proporcionals, també. Perdó, mesures provisionals, volia dir. La llei de sorolls tipifica les infraccions en funció de en quants decibels s'està passant dels límits d'emissió i d'emissió a aquella activitat. Val? En funció d'això, tipifica la infracció amb greu, llei amb molt greu. Vale? Altres infraccions que tipifica la llei de sorolls són incomplir les condicions de la llicència, que aquí sí que podríem coincidir, per exemple, amb la llei de recreatives i amb la llei de prevenció i control ambiental. Incomplir requeriments, sobretot això, utilitzar focus d'emissors precintats, però aquí, a més, hi hauria un delicte de desobediència. I obstaculitzar l'acció inspectora. Aquí sí que també podríem sancionar amb les altres lleis. Per tant, haurem d'anar mirant cada cas quina llei apliquem. Vale. Les mesures provisionals. Això és superimportant, perquè el que no podem fer és, un cop hem constatat que s'estan incomplint els límits, tenir allò en funcionament mentre tramitem el sancionador o mentre resolem el problema. Per tant, com ja he dit abans, és molt important que en els informes que es derivin de les actes d'inspecció es proposin mesures provisionals. Per què? Perquè si no, el procediment sancionador no tindrà sentit, haurà perdut el sentit. O sigui, hem d'evitar que mentre estem tramitant el procediment, els afectats continuïn, estan afectats per aquests focus de soroll, no? Ara bé, hem de tenir molt en compte el principi de proporcionalitat. Si podem presentar un focus, no cal que tanquem tota l'activitat. Això, sobretot, és molt important que ho tingueu en compte. Vale? Si aquestes mesures, això, com amb tots els sancionadors, si aquestes mesures les adoptem abans d'iniciar el procediment, després les haurem de ratificar. Vale. De tota manera, tingueu en compte que ara amb la llei 39-2015 no només podem adaptar aquestes mesures, sinó que podríem fins i tot arribar a adoptar d'altres que no estiguin especificades a la llei de sorolls. Per tant, hem de considerar que aquestes mesures de la llei de sorolls són a títol d'exemple, o a títol sí, que no són les úniques que podem adoptar, no són números clausos. Vale? Pel que fa al tipus de sanció, hi ha sancions pecuniàries i, evidentment, hi ha sancions no pecuniàries, de suspensió i de precinte de focus. Val? Tingueu en compte que els tribunals, des del moment que nosaltres adoptem o volem imposar una sanció que superi el mínim i que sigui no pecuniària, ho hem de justificar molt bé. O sigui, us recomano molt que quan imposeu la sanció argumenteu molt bé que s'estan afectant drets fonamentals, que s'estan sobrepassant els límits i que per això adopteu
aquest tipus de sancions. Va? I, evidentment, hem de tenir en compte sempre tots els principis que abans hem dit, eh? Proporcionalitat i la sanció menys gravosa pel titular de l'activitat. En tots els casos, tot això ha d'anar acompanyat de mesures correctores i d'indemnització de danys i perjudicis. Eh? No serveix de res que posem una sanció si no, si quan aquest senyor ha pagat continua fent soroll. Això és evident, no? Vale. Una qüestió. Què passa quan es tracta d'activitats que, a més de fer soroll, no tenen títol habilitant? En aquí, la llei de prevenció i control ens ho diu claríssim. Eh? Hem d'anar a clausurar l'activitat. Aquestes activitats no poden funcionar si no tenen el títol habilitant, és a dir, si no tenen llicència o si no han presentat la comunicació. Val? En el cas de la llei d'activitatives, la llei ens diu, bueno, això ho diu el reglament, perdó, ens diu que abans de tancar els hem de fer un advertiment. Val? Bueno, i això no ho acabo de veure clar, perquè bueno, si no tenen títol, no tenen títol. No? De fet, el que us hauríem de dir és vostè no pot funcionar fins que no tingui títol. Però bé, ho diu així la llei, ens doncs hem de fer aquest advertiment. La pregunta és en la llei de facilitació. Perquè la llei no preveu, no té uns articles com els de la llei de recreatives i el de la llei de prevenció i control ambiental. Què fem amb aquestes? Com fonamentem que una activitat que no ens ha presentat una comunicació no pot funcionar? Bé, ho podem fonamentar de diverses maneres. En primer lloc, doncs, interpretant la llei en sentit contrari. Si la llei ens diu que per funcionar una activitat ha de presentar una comunicació, doncs, si no l'ha presentat, no pot funcionar. Per tant, hauríem d'iniciar un procediment ordinari de la llei de procediment i dir, i tanco perquè vostè no m'ha presentat la comunicació, tràmit d'audiència i tancament. Eh? Evidentment, ens podem fonamentar, com sempre, amb la llei de procediment administratiu, que té un article 69.4, que és el que regula les comunicacions, que diu exactament això, que les activitats que no hagin presentat la comunicació no poden funcionar. Per tant, ens podem basar en aquest article. Eh? De tota manera, ara que s'està... Bueno, sí, suposo que sabeu que aquests dies està informació pública, projecte de reglament, hem fet una al·legació en aquest sentit, que s'hauria d'establir expressament que quan una activitat no té títol habilitant no pot funcionar. Val? Pel que fa a com hem de justificar la imposició de mesures correctores, doncs, en el cas de la llei 20 i la llei 11, a partir de controls periòdics i inspeccions, podem fomentar la imposició de mesures correctores. Eh? I en el cas de la llei 18, l'article 43, que és aquell que ens regula el procediment d'esmenes materials, allà ja ens diu també que podem posar les... No que podem, que hem d'imposar les mesures correctores necessàries perquè complir la normativa aplicable. Eh? I una eina superimportant són les multes coercitives. Tant la llei de sorolls com la llei 20, com la llei 18, ens permeten imposar multes coercitives, i això ja sabeu, sobretot els que feu urbanisme, que és la mesura més eficaç. Eh? Quan imposem mesures correctores, hem de fer l'advertiment d'imposició de multes coercitives i aplicar-les. Eh? I això, és, jo, per l'experiència que tenim, doncs, és el que funciona millor. Va? Bé, fins aquí la presentació. Us he posat en aquesta pàgina diverses pàgines on podeu trobar més informació i aprofundir en aquest tema. Eh? També us he de dir, que m'ho he deixat de dir-vos, que he fet algun petit canvi en la presentació respecte de la que us vaig passar, però aquesta serà la que penjarem a la pàgina web, perquè bueno, allò típic que quan tu tornes a revisar doncs, bueno, t'adones d'alguna cosa i acabes canviant alguna tonteria. Però bueno, que són tonteries. Eh? Val. Si us sembla bé, passaré ara a comentar aquesta jurisprudència que us he posat. Veig que hi ha més preguntes. La Montse Parés diu, quan demanem controls periòdics en establiments amb denúncies, es pot indicar en concret la seva justificació. I si no es compleix o justifica, pot comportar el cessament de l'activitat al marge del sancionador? No sé si acabo d'entendre ben bé el que vols dir, però si dels controls periòdics resulta que no estan complint, clar, aquí hem d'imposar mesures correctores i si aquest soroll està afectant a drets fonamentals, haurem d'adoptar mesures cautelars, evidentment. Això sempre al marge del sancionador. Una cosa és el sancionador i l'altra són les mesures, entre cometes, de restauració de la legalitat. Eh? Una cosa són les mesures per fer complir la normativa
i l'altre són els sancionadors. No sé si hi ha més preguntes. Vale. Doncs ara surto d'aquí. Vale. Us vaig passar un document Word amb un seguit de jurisprudència. No n'hi ha gaire, n'hi ha moltíssimes de sentències, però jo us vaig posar aquestes perquè vaig considerar, vaig a posar, a veure si ho puc posar més gran, perquè si no us donareu secs. Perquè m'han semblat que eren les més importants. Bé, he començat parlant-vos de dues sentències, la López de la Moreno Gómez, que són claus. Aquestes sentències són claus. Si analitzeu jurisprudència sobre sorolls, veureu, i sobre olors també, veureu que sempre els tribunals fan referència a aquestes dues sentències. Per què? Perquè van suposar un punt d'inflexió. Tant amb olors com sorolls, abans de la sentència López d'Ostra, els tribunals consideraven que si no s'afectava la salut, o sigui, si l'interessat o la persona que denunciava no demostrava que havia patit afectacions a la seva salut, consideraven que aquí no s'havien afectat els drets fonamentals. La sentència de López d'Ostra va ser la primera que va dir que es podien afectar drets fonamentals, o sigui, que podia ser que una emissió per sorolls o per olors afectés drets fonamentals sense que arribés a afectar a la salut. En aquest cas, és superfamosa aquesta sentència. Es tracta d'una senyora que, a Llorca, que li van construir una depuradora al costat de casa seva i que rebia moltes emissions per soroll i per olors. Tot i que l'Ajuntament va fer diverses actuacions i fins i tot els hi va arribar a pagar un habitatge temporal, bé, el problema no s'acabava de resoldre. Aleshores, aquesta senyora va recórrer totes les instàncies i totes li tombaven, fins i tot el Constitucional, perquè argumentaven que si bé s'havia acreditat les emissions per soroll i per olors, en cap moment havia considerat, se li havia afectat a la salut, no havia demostrat que se li havia afectat la salut i, en conseqüència, consideraven que no s'havia vulnerat el dret a la inviolabilitat del domicili. Un altre aspecte fonamental és que aquesta inviolabilitat al domicili abans es considerava que anava lligada a una emissió material del domicili, és a dir, algú havia d'entrar en aquest domicili perquè s'afectés aquest dret. I això també va canviar amb les sentències, sobretot amb la Moreno Gómez, que és la que comentarem després. Val? Aquesta senyora va arribar al Tribunal Europeu de Drets Humans, que és el que va dir això. Diu, los atentados graves al medio ambiente pueden afectar al bienestar de una persona y privarla del disfrute de su domicilio, perjudicando su vida privada y familiar, sin por ello poner en grave peligro la salud de la interesada. Aquesta és la clau d'aquesta sentència i és a partir d'aquí que va canviar tota la jurisprudència tant dels Tribunals Superiors de Justícia com fins i tot del Tribunal Constitucional. I el que ve a dir aquesta sentència és que l'administració ha d'actuar enfront d'aquestes emissions. I en aquest cas doncs, arribava a dir que l'Estat va dir bueno, però si jo ja li he pagat un habitatge a aquesta senyora, doncs tot i així, com que va estar patint aquestes emissions durant molt de temps, van condemnar l'administració a indemnitzar aquesta senyora. La segona sentència és la Moreno Gómez. Aquesta sentència, que és de, fixeu-vos, és de 10 anys després, és curiós, no?, perquè totes aquestes sentències, moltes, passen a València, perquè, deu ser que allà hi ha una juerga bestial, no? I llavors, es reben moltíssimes queixes de sorolls. Bé, en aquest cas, aquesta senyora vivia al barri de Sant Josep,
que és un barri que sembla ser, jo no ho conec, però si algú coneix, doncs ja deu saber que és un barri doncs, que hi ha moltes activitats d'oci, no? I l'Ajuntament mateix havia constatat que sobrepassaven contínuament els límits de soroll. Llavors, el que va fer l'Ajuntament va ser una ordenança que va declarar aquesta zona acústicament saturada, que vindrien a ser les nostres àrees. Per això us he dit abans que compta, perquè això pot portar a que les persones que viuen allà diuen, bueno, com que a mi m'han declarat zona acústicament saturada, això vol dir que s'estan sobrepassant els límits i, per tant, jo tindré una indemnització. La d'aquesta declaració comportava que no es podia obrir més establiments d'oci, i que hi havia un major control sobre aquestes activitats. Però tot i així, els sorolls van continuar. Llavors, al final, la senyora Moreno Gómez va presentar una reclamació primer a l'Ajuntament, al·legant que aquestes emissions per soroll li afectaven els seus drets fonamentals a la vida i a la inviolabilitat del domicili, i que l'Ajuntament no feia res. Llavors, van al contenciós, i el contenciós va dir, li va desestimar la demanda perquè deia que les mesures que s'havien pres no a dintre casa seva, sinó a l'entrada de l'immoble, i que, a més, els informes mèdics no demostraven que l'insomni que patia estava originat per aquest soroll, és a dir, no es demostrava la causa afecta amb els danys, que és, com sabeu, un dels punts dels requisits perquè es pugui dir que hi ha responsabilitat patrimonial. El Tribunal Constitucional també va desestimar el recurs d'empara perquè deia, continuava dient, que no s'havia demostrat que els sorolls fossin la causa de les afectacions a la salut, ni que aquest soroll perjudiqués greument la salut d'aquesta persona. Finalment, va tornar a recórrer, aquesta senyora també va recórrer al Tribunal Europeu de Drets Humans, i aquesta és la sentència que, com us deia abans, diu que les emissions, quan la Constitució parla de la inviolabilitat del domicili, aquest dret a la inviolabilitat del domicili no té per què comportar una emissió física dins del domicili, sinó que les emissions immaterials, diu, com les emissions per sorolls i olors, també vulneren aquesta inviolabilitat del domicili. I, per tant, el tribunal, en aquest cas, li va estimar la demanda i va condemnar l'Ajuntament a indemnitzar aquesta senyora. A part, aquesta sentència també és important perquè diu que l'Estat no va garantir el dret de la... no va fer cap actuació per garantir els drets d'aquesta persona i, a més, deia que no calia que fos ella qui demostrés que s'havien sobrepassat els límits de soroll perquè el fet de que l'Ajuntament ja hagués fet mesures en aquell àmbit ja demostrava per si sol que es sobrepassaven els límits de soroll. És a dir, no tenia ella la càrrega de la prova pel fet de, precisament, que fos una càrrega. Per això us hi heu dit abans que compta amb això. Després hi ha una sentència del Constitucional que, si bé en aquest cas desestima el recurs d'empara, té arguments que són molt importants i que s'han fet servir en moltes altres sentències. El que és important és que aquesta sentència, diguéssim, que determina quan una molèstia per soroll o un soroll que sobrepassa els límits afecta drets fonamentals. És a dir, no qualsevol soroll que passi dels límits afecta drets fonamentals. I això com es delimita? Doncs aquesta sentència ho explica relativament bé. Evidentment, sempre hi ha un marge, no? Però diu que s'ha de considerar que un soroll que sobrepassa els límits afecta a drets fonamentals. Primer, el dret fonamental a la integritat física quan posi en perill la salut de les persones, evidentment. En aquest cas, està clar. És més difícil concretar en quins casos aquest soroll afecta el dret a la intimitat domiciliària. Llavors, aquesta sentència diu que s'ha de tractar de sorolls que comportin una exposició prolongada a uno de los determinados niveles de ruido que puedan calificarse como evitables e insoportables
I en aquest cas seria quan es vulneren els límits de soroll. Per tant, un dia puntual no afecta drets fonamentals. Ha de ser una cosa, diguéssim, realment intolerable i insuportable. Que no vol dir que sigui un soroll continuat. Imagineu-vos que és un habitatge d'ús turístic, no? que un dia hi ha uns llogaters que es porten molt bé, però que recurrentment al llarg de tot l'estiu doncs van venir gent que recurrentment estan fent molt soroll. Això també seria afectació de drets fonamentals. Val? Aquesta per això finalment desestima la demanda d'empara. Aquesta sentència dels drets del Tribunal Europeu de Drets Humans és la sentència que va donar resposta al recurs que es va interposar davant de la desestimació del recurs d'empara d'aquesta sentència que acabem de comentar. En aquesta sentència era un senyor que era un veí de la Moreno Gómez i el que reclamava és que se l'indemnitzés perquè va haver d'insonoritzar el seu domicili. Val? En aquest cas, la sentència aquesta que hem vist al Constitucional deia que aquest senyor no havia acreditat, tampoc no havia demostrat que els sorolls, o sigui, que tot i que era una zona fàbil, que dintre de casa seva hi haguessin els sorolls. Val? Novament, aquest tribunal torna a dir que, com que aquest habitatge estava en una zona acústicament saturada, doncs, tots els veïns es veien afectats encara que no ho haguessin demostrat pis per pis, per entendre'ns, no? Però, clar, aquí l'Estat deia, bueno, això és un risc, perquè, clar, això pot comportar que qualsevol veí d'una zona que es declari zona acústicament saturada tindrà indemnització. I el Tribunal Europeu diu que bé dir que sí, d'alguna manera. Per tant, bueno, diguéssim que el Tribunal Europeu és super, super proteccionista d'aquests drets. Us he posat també una sentència que, tot i que és un jutjat contenciós de primera instància, està super ben argumentada. I l'he posat perquè recull tota aquesta jurisprudència. No la llegiré perquè ja ho teniu en el document, però bueno, recull tota aquesta, doncs això de quan un soroll es considera que afecta drets fonamentals, el tema de la prova, etcètera, etcètera. El tema de la vulneració de quan el soroll s'ha considerat que afecta drets i quan no. I també aquí introdueix un element que és que, encara que siguin segones residències, també són residències. I per tant, es poden tenir el mateix dret de protecció, diguéssim. Val? Després, del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya us he posat la famosa sentència de les campanes de Sant Mori. Val? Bé, aquí, bueno, podem discutir-ho o no, però aquí resulta que el que va passar, bueno, és molt coneguda aquesta sentència perquè se m'ha parlat molt a la premsa i després hi ha hagut altres sentències que han vingut al darrere amb supòsits similars, no? Resulta que el promotor d'aquest recurs era un senyor que tenia un allotjament turístic i els veïns, els seus clients, se li queixaven del soroll de les campanes del campanar. L'Ajuntament de Sant Mori tenia una ordenança en la qual havia declarat que se suspenien els límits d'emissió en relació a determinades festes majors i en relació al campanar. Val? Per tant, el campanar, que és evident que els campanars sobrepassen els límits de soroll, podia, en base a l'ordenança. Val? I, clar, aquí és curiós, no? Perquè es posen, diguéssim, que entren en conflicte el dret a la llibertat d'empresa d'aquest senyor, perquè el campanar posava en risc la continuïtat de l'empresa, el dret al descans dels seus clients i també el dret fonamental dels veïns de la zona i el dret, diguéssim, a les tradicions religioses i culturals, no? Bé, doncs al final la sentència acaba dient que si ve de nit, doncs es pot entendre que aquest campanar superi els límits d'emissió, això a la nit no es pot fer valer, aquesta justificació, i donar la raó al titular, al recorrent en aquest cas, pel que fa a l'horari nocturn. Però bé, no sé, aquí és on traiem amb el debat
doncs, que us deia al principi de tot del turisme rural, no? I que també passa, per exemple, amb el tema de les olors de les granges en els municipis del Pirineu quan hi van segones residències o turistes, no? Bé, una sentència que també us pot servir molt és aquesta del Masnou, val? Perquè explica bé què ha de fer l'administració i què es considera inactivitat i què no. Val? El que ha de dir, bueno, en aquest cas es tractava d'un local en el qual hi havia un bar, que sí, que hi havia karaoke, concert, etc. I els veïns doncs, es queixaven, no? I si bé l'Ajuntament havia arribat a fer alguns requeriments i mesures, no havia arribat a resoldre el problema. De fet, aquest problema es va resoldre quan aquest establiment va tancar. Jo el recordo, aquest cas. Bé, aquí l'Ajuntament, el Tribunal, condemna l'Ajuntament perquè diu que no ha fet el suficient. És a dir, no es tracta de fer un requeriment i el desem amb un calaix, no. Es tracta de fer un requeriment i perseguir que es compleixi. Per tant, aquí ens poden ser de molta utilitat les multes coercitives. O sigui, hem de perseguir-ho fins al final. Això s'ha de resoldre. No podem tenir gent que estigui patint immissions en el seu domicili que puguin afectar els seus drets fonamentals. I no n'hi ha prou en fer un requeriment i una mesura i apa, i aquí ja s'ha acabat. I per acabar, us he posat una sentència del Tribunal Suprem Penal. Val? Aquesta sentència també va sortir als diaris. És un bar de Berga, el que passa que aquesta era molt escandalosa, perquè aquesta gent no tenia ni llicència ni res i funcionaven cada dia fins a les 3 de la matinada. Per tant, incomplien horaris, ho incomplien tot, vaja. I van arribar fins i tot a tancar el precinte. Val? I aquí doncs, el Tribunal Suprem va confirmar la sentència de primera instància que els condemnava, crec que era a 4 anys, tot i que els hi van indultar, fer un indult parcial, perquè clar, era tan, diguéssim, era una sentència exemplar, no? Llavors, bueno, els van fer una, com es diu ara? Un indult parcial, perdoneu, no em sortia la paraula. I bé, això és tot, i ara vaig a mirar si hi ha més preguntes. Pots recordar quina... No, sí, ja ho hem fet, Si el soroll no ve d'una activitat recreativa, sinó d'una industrial, el veí no deixa accedir al seu domicili, i també hem d'arxivar les actuacions. Molt bona pregunta. Bé, aquí la llei no ho diu expressament, però hi ha sentències, crec que hi ha sentències en aquest sentit. Llavors, jo el que faria és anar amb un veí, però evidentment si aquest veí no deixa entrar, doncs, escolti'm, sí, arxivem les actuacions perquè no tenim manera de fer les mesures, Crec que ja està, no? Bé, doncs fins aquí deixaríem la presentació i ara passaria, no sé si teniu preguntes per fer o... Ah, hola Laia, ja tornes a ser aquí. Si voleu comentar alguna cosa. He vist que has anat contestant ja les preguntes, per tant, sí. Aquesta parla també neta, diguem. Sí. Bueno, ho he clavat bastant, no, el temps? I tant. Vaja, puntualitat britànica, A les 12 i 5. Ja sabeu que teniu una mitja hora aquesta per plantejar, tot i que ja ho heu anat fent durant l'exposició, però que teniu aquesta mitja hora per plantejar dubtes o situacions, potser que us generin alguna controvèrsia al vostre ajuntament i vulgueu comentar, que segur que Montserrat us podrà il·luminar una mica, no?, arran d'aquestes sentències que he anat comentant. Bé, i si voleu, com a conclusió, una mica també el que hem dit al principi, no? És un marrón el que tenim els ajuntaments amb el tema del soroll perquè ens suposa molta feina i, a més, amb els tribunals així i tampoc no, probablement no tenim prou eines ni recursos humans ni tècnics per actuar, no? Però sí que, bueno, doncs,
potser és un tema que l'hem de prioritzar, no? Sobretot, clar, aquí la qüestió és aquesta afectació als drets fonamentals. El xat i el cinc, veig que, és que hi ha hagut una mica de confusió amb això del xat. Sí, hi ha alguna persona, però bueno, jo veig que la pregunta que han fet, jo crec que per com s'ha anat desenvolupant la sessió ja s'ha contestat, no? Hi havia una persona que preguntava si només es parlaria dels sorolls provenients d'activitats o també sorolls que generen les relacions de veïnatge, no? Però la resta de preguntes doncs, crec que s'han anat vehiculant correctament des de l'espai de preguntes i respostes. Bé, jo crec que les qüestions de veïnatge, com he dit al principi, a mi sempre m'ha sorprès bastant que la llei de sorolls entri en aquesta, fins a aquest punt, no? A donar responsabilitats als ajuntaments i a les ajuntaments per qüestions de veïnatge. Però, clar, com la llei ho diu, hem d'actuar i, sí, tot el que m'he explicat serviria pràcticament, no? El que passa que són més difícils de resoldre. I jo aquí seria molt partidària de recórrer a la mediació, perquè moltes vegades aquests temes de sorolls entre veïns, bueno, hi ha més fons que el mateix soroll, moltíssimes vegades, eh? Laia, ara vaig fer una pregunta. Sí? La Núria Castellà que ens pregunta que si no tenen ordenança aprovada ni el mapa acústic, què hem de fer? Home, doncs heu de fer. Podeu sol·licitar, no sé si ets d'algun ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona ofereix aquest recurs dels mapes, la Generalitat també, però és molt important perquè si no, no tens l'eina principal per posar límits de soroll, per exemple, el que fa el mapa acústic és, diguéssim, plasmar la normativa sorolls a la realitat del municipi, perquè, clar, evidentment, no és el mateix el carrer Balmes de Barcelona, ni podem exigir els mateixos límits de soroll al carrer Balmes que en un carrer d'una urbanització superresidencial, no? Crec que són eines vitals i que valdria la pena que les tingués. Bé, de fet, és obligatori que el tingueu. L'ordenança és obligatòria a partir de 5.000 habitants, però, bueno, és molt recomanable. De totes maneres, a veure, l'ordenança d'aquest tipus està molt bé i l'únic que hauríeu de fer és adaptar-la al vostre municipi, sobretot per aquest punt que deia de la suspensió de límits, sobretot en festes majors. Però és molt recomanable tenir-ho. No en veig cap més, eh? A veure. No, jo crec que no. A qüestions finances tampoc apareix cap. Si us sembla, doncs ho deixaríem aquí.